I així podeu veure l'entrada a ma casa. I ara el house tour que tant s'ha demanat. Esta és ma casa. Això d'allà és del meu company de pis, tota la brutícia que n'hi ha allí. Un cotxe, que així normalment podem treure la tauleta per a sopar. L'estenedor, que són les cordes que pengen. Les mosquiteres perquè no entren mosquits, la porta que he deixat oberta, però que és així. Totes aquestes coses que és del meu company de pis. També podeu escoltar els veïns per darrere, la papelera que està fora, perquè si està dins entren tots els bitxets. La bicicleta és l'única cosa meua que n'hi ha així. Sabates. I ja entrem a ma casa. Això és la televisió que no funciona. Així teniu un estil barroco africano, perquè així està el sofà, el ventilador, que fa una funció molt important en esta casa. Els cables, el meu ordinador, altre sofà. No sé si veieu l'increïble mantel que tinc així, o sigui, increïble. I la increïble bolsa de depende del contexto, de Trágora. Això és la cuina, que té com una barra americana, jo no sé què és. I tenim així tot el meu menjar, que si està per hecho, les fitres del cafè. Molt bé, molt apanyat. La nevera, que està molt pintada, uns colors ahí molt bonics, l'amarillo, el groc, mireu-lo. Un xiquet ha vingut i ha començat a pintar i ha dit, pues calé, anem a tirar l'imaginació. Així està la màquina que filtra l'aigua, la pila, etcètera. Ah, sí, tenim el microones, la calfadora d'aigua, la batidora i la cafetera. I així una freïdora, jo què sé, meravellosa. I així el forn i els foguers. Así la botella. Así tenim a la Virgen de Guadalupe, que nos protege de todos los males. Mírala. Les escales, perquè ahí dalt està l'habitació del meu company de pis. Així teniu el bany, que és un bany normal. És un bany, doncs normal. Està separat del bany, de la dutxa i de... així, els espillets, les meues coses, la pila, i així està la dutxa, que és gran. És prou gran la dutxa, així. I ara ja... és que estic menjant un gelat. I ara m'ho habitació. Estan les fotos mig caigudes, falten un muntó, perquè de l'aire condicionat es cauen. El llit, el mando de l'aire condicionat, que és doble. Este armari que he tingut que improvisar vaig tindre que comprar, i en les cintes de l'estenedor vaig fer estos ajustes per a que es quedara així i poder deixar la roba, perquè no m'hi cap tot en l'armari. Estan dalt els tops, baix pantalons, baix toalles i baix de les toalles estan les sudaderes, baix els calcetins i després els llençols xicotets que me vaig portar d'Espanya. Així tenim el meu espill, increïble. Ahí ja tenim la motxilla de la meva invaïdora Valéria. Ahí teniu la meva tauleta de nit, la taula, i així està la bandera, que l'he despenjat perquè es cau, les bolses a una part en els mocaors, i així tots els gorrets penjats en el bolso, i les sabates. Així tenim una part molt important, que és per a netejar la roba, perquè no tenim... No tenemos lavadora, pues no tenemos para lavar la ropa, que va no. Vaig a una lavanderia que està al costat de casa. Així tenim un ventilador per si es trenca l'aire, la roba bruta. Les dos maletes, no sé si vegeu que la rosa no és meua, però me la van trencar en l'aeroport. Així de desgràcia soc. I nada, chicos, esta es mi casa.